Ens trobem a la 16a edició, a les acaballes de la 16a edició de l'Ocupal, un projecte que des del Consell Comarcal de l'Alt Empordà i des de l'àrea de joventut i també amb l'àrea d'ensenyament hem pogut desenvolupar una vegada més. Hem intentat que els joves de la nostra comarca, enguany 24 han estat els participants, puguin gaudir d'una formació que els ajudi a encarar el futur. Des de l'àrea d'ensenyament del Consell Comarcal de l'Alt Empordà gestionem el transport escolar de la comarca i la majoria dels menjadors escolars. Així que ha estat superimportant que amb aquesta col·laboració àrea d'ensenyament i àrea de joventut hem pogut incorporar al projecte Ocupal aquestes formacions tant per monitors i monitores de menjador, vetlladors i vetlladores i acompanyants de transport escolar. Esperem i desitgem que, sobretot, l'objectiu, que és que els nostres joves de la comarca que hauran gaudit d'aquests mesos en els quals han rebut aquesta formació, acabin accedint de manera molt positiva en el món laboral.